El lliurament del certificat de la denominació d'origen protegida als fesols de Santa Pau s'ha fet aquest diumenge al municipi amb la presència del director de la representació de la Comissió Europea a Barcelona, Ferran Tarradellas, l'alcalde de Santa Pau, Josep Companys, el director d'Alimentació, Qualitat i Indústries Agroalimentàries, Joan Girona, i el president del Consell Regulador de la denominació d'origen protegida dels fesols de Santa Pau, Lluís Unya. És el primer producte garrotxí en aconseguir aquesta distinció i el 20è de Catalunya. El Diari Oficial de la Unió Europea ja havia publicat la denominació d'origen protegida fesols de Santa Pau en el Registre Europeu de Denominacions i Indicacions Geogràfiques Protegides el juliol passat. Estic molt content perquè estem celebrant un acte en el que la Unió Europea dona un valor afegit a la feina que la gent fa literalment a la terra, sobre el territori. I és fer que els consumidors sàpiguen quan compren un fesol de Santa Pau que el producte que estan comprant és exactament el que diu l'etiqueta que compren. Això té molta importància en el mercat interior de la Unió Europea, on hi ha molts productes de denominació d'origen i on, de vegades, hi havia productors que no estaven al territori que feien amb el mateix nom aquell mateix producte. Us poso un exemple. El principal productor de formatge feta de la Unió Europea no és Grècia, sinó que és Dinamarca. Avui és un dia, com deien les persones que han parlat abans, especial per Santa Pau i especial pel producte de Sant, que avui doncs, rep aquest reconeixement. Sens dubte, els principals protagonistes tots tenim clars qui són. Són els cultivadors, en Lluís, president del Consell Regulador, tots els cultivadors doncs, que durant al llarg d'aquests anys, com dèiem molt bé, han cregut en aquest producte, han cregut en aquest territori, han cregut en aquesta manera de viure i han apostat doncs, per aquest producte i han apostat doncs, per protegir aquest producte. Això, sens dubte, som conscients que ha de ser un benefici no solament pel producte, com dèiem, que també, però ha de ser un benefici pel territori, ha de ser un benefici per Santa Pau. Això ha d'ajudar, doncs, d'alguna manera, a fer créixer a la Garrotxa, a fer créixer l'ondat de Santa Pau, perquè els fesols porten el nom de Santa Pau i aquest producte provat i valorat arreu doncs, ha d'ajudar doncs, a l'economia del territori. Permeti'm que comenci aquesta intervenció amb una felicitació. Amb una felicitació als productors dels fesols de Santa Pau i amb una felicitació a Santa Pau. Aquest reconeixement o aquesta distinció, jo diria així, és un reconeixement a la feina ben feta. És reconeixement a un producte que s'ha treballat, que té una història, que té una tradició, que té una ubicació, que té una manera de fer, però sobretot un reconeixement a la feina ben feta. L'acte ha acabat amb un tast de productes elaborats amb els fesols de Santa Pau. Els cultivadors de fesols de Santa Pau confien poder vendre aquest producte a partir del novembre. Per la nostra part, voldríem dir que avui és un gran dia per nosaltres poder rebre, encara que avui sigui l'acte simbòlic, però darrere d'aquest acte simbòlic hi ha un reconeixement, hi ha una protecció a un producte. Per la gent que estimem aquest producte, per tots és un gran dia, ja que no és només protegir un producte, sinó també és protegir una economia, és també protegir un territori, és protegir una gastronomia, una cultura, unes maneres de fer, una tradició, en definitiva, és protegir unes formes de vida. I bueno, ara d'alguna manera tindrem l'eina per poder protegir aquest producte i també per poder donar l'oportunitat al consumidor i a la societat en general de poder-lo degustar i que realment el puguin descobrir. Perquè som conscients que darrere nostre hi ha hagut sempre la picaresca i això d'alguna manera d'aquí endavant tindrem una protecció, una legislació que d'alguna manera ens protegirà, no? Serà la primera collita que es comercialitza sota el segell de denominació d'origen protegida, després d'anys de tramitacions. La Fira Orígens, que es farà el 21 i 22 de novembre a Olot, serà el punt de sortida i es aprofitarà per presentar el nou etiquetatge. Els cultivadors veuen en aquesta denominació una gran oportunitat. No es tracta només de protegir el producte, sinó també una gastronomia, una cultura, una forma de fer i d'endreçar el territori, afirma el president de l'Associació de Cultivadors de Fesols de Santa Pau i ara president del Consell Regulador de la Denominació d'Origen Protegida, Lluís Funyer. L'any passat es van posar a la venda 60 tones, però enguany serà inferior.